Hola, em dic Judit Provencio, tinc 17 anys i jo també estic estudiant activitats comercials al Vallbona i vaig accedir a aquest cicle amb la nota mitjana de l'ESO i ara amb l'ajuda de la Gala i el Gerard us explicarem com funciona aquest cicle. Hola, jo em dic Gala, tinc 16 anys i actualment estudio a l'IES Carles Vallbona un cicle d'activitats comercials. Doncs jo soc el Gerard Conill i actualment estudio el cicle mitjà d'activitats comercials de l'Institut Carles Vallbona. Jo vaig escollir aquest cicle perquè crec que sóc una persona molt sociable, amb la qual m'encanta relacionar-me amb la gent i crec que se'm dona bé. Per tant, vaig dir, ostres, doncs jo crec que la branca del comerç és la meva. Doncs bé, jo vaig escollir aquest cicle perquè penso que sóc una persona molt sociable i que m'agrada relacionar-me amb gent d'altres llocs i també perquè a mi sempre m'ha agradat el tema de comerç, de màrqueting i de publicitat en general i doncs vaig pensar que aquest cicle seria adient per mi. Bàsicament, en aquest cicle s'aprendrà a administrar i gestionar un petit comerç, organitzar les operacions d'emmagatzematge de mercaderies, realitzar la gestió comercial i administrativa del comerç, realitzar vendes especialitzades de productes o serveis, interpretar la llengua anglesa, adaptar-se a les situacions laborals i tenir una comunicació eficaç, que això es farà a través de les matèries com, per exemple, aplicacions informàtiques, processos de venda, servei i atenció al client. Aquest cicle s'organitza en dues parts, la part individual i la part grupal, que la part individual seria més els exàmens i alguna activitat més concreta i la part grupal serien els treballs i coses més dinàmiques per poder treballar amb gent de diferents llocs i anar canviant de gent. Després ens demanen un nivell d'exigència i dificultat bastant alt per poder treballar molt millor i que ens surtin les coses correctament en un futur. I per últim, els professors ens intenten compaginar la teoria amb la part pràctica per així en un futur estar preparats per experiència laboral. Doncs bé, les sortides que hi ha professionals després d'aquest cicle són 3. Pots fer batxillerat, pots fer un cicle superior o pots anar a treballar directament. O si no estàs conforme amb aquestes 3, pots repetir un altre de grau mitjà.